I este és un dels vehicles elèctrics que estan a disposició dels estudiants i professors de la Universitat de València. Participen del projecte Evomòbil, una iniciativa del Parc Científic de la Universitat amb el suport de l'Agència Valenciana d'Energia. Cotxes, motos i bicicletes com estos es podran usar de forma gratuïta i recarregar al campus. Este matí han presentat la primera fase del projecte.